Benvinguts a Xfluencers, el podcast. El paradigma de cura actual de, les unitats de neonatologia és considerar els pares com a principals cuidadors. Quan arriba el nen i tot seguit venen els pares, ja se'ls ensenya, no?, i se'ls entrena per fer l'atenció d'aquest nen. Quan una dona es queda embarassada, crea en el seu imaginari un part ideal i un nadó de més de 3 quilos sa i tranquil. Però la maternitat i la paternitat ens ensenyen que no sempre és així. Hi ha nens i nenes que neixen abans d'hora i petits que necessiten una hospitalització només néixer. La nova unitat de cures intensives neonatals de l'Hospital Germans Trias està dissenyada per fer una assistència personalitzada de cada nadó, basada en les seves necessitats i fent participar la família de les cures que els seus fills i filles necessiten. Soc l'Anna Marín i avui descobrirem tot el que passa dins una UCI neonatal i com viuen les famílies i els i les professionals tot el temps que hi estan ingressats. Abans, però, ens posem al dia en un minut. Laia Pedrós. El 23 de juny de l'any 2020 van entrar en funcionament els nous espais de l'UCI neonatal de l'Hospital Universitari Germans Trias. Estava previst que aquests s'estrenessin al març del 2019, però la posada en marxa es va haver de posposar per poder-los habilitar per llits de crítics d'adults en plena pandèmia. El nou espai té 1.200 metres quadrats i una capacitat per a fins a 10 llits de crítics i 15 de semicrítics. Compta amb nous equipaments de ventilació assistida i monitorització d'última generació. En el darrer any ja són 376 nadons els que han passat per aquesta unitat. El reportatge. Tuvimos trillizos, entonces ya de por sí los bebés iban a ser prematuros. No sabíamos qué tan prematuros iban a ser. Y bueno, al final tuvieron que nacer en la semana 30 con 2 días. Y ahí es cuando empezó nuestro paso por la UCI. Y estuvieron 10 semanas. Erika, mare de trigèmins prematurs. Y la verdad es que todos nos trataron súper bien desde antes del parto. Nos explicaban cómo iba a ser cada paso del proceso y siempre tuvimos el apoyo de todo el mundo. Teníem complicacions amb el nadó, estàvem molt preocupats pel que era la salut de la mare i dels nens, i saps que van amb una UCI. Una UCI no deixa de ser una UCI. I llavors, clar, és com que no saps ben bé el que t'esperes, i anar a poder pujar i amb tota la tranquil·litat del món, que el personal vingués, t'expliqués, ho poguessis veure, sentir, els sorolls de les màquines, els pipipips que hi ha a tot arreu, el moviment de gent, veure com estan, és a dir, que les infermeres sí, anaven amb mascareta, però no anaven amb el traje sencer de buzo, no? És a dir, molt humà, molt tranquil, molt pausat, transmetre una tranquil·litat que realment nosaltres en aquell moment no teníem. Toni, pare de trigèmins prematurs. Després, abans del naixement, quan estàvem esperant que els fessin efecte els medicaments a la meva dona perquè nasquessin, van vindre personalment abans de la sala preoperatòria a parlar amb nosaltres i van dir: ara tranquils, que d'aquí heu fet tot el que heu treballat molt fins ara i ara ens toca treballar nosaltres. O sigui, molta tranquil·litat i molt tracte humà, o sigui, molt millor del que ens podíem pensar. Va ser una cesària, que no deixa de ser una operació molt invasiva per la mare, i clar, tenies 3 nens a dalt amb una unitat de cures intensives. Llavors estaves amb una dicotomia, volies estar a 2 llocs a la vegada i volies fer tot bé i no res et quadrava. I això va ser els 2-3 primers dies que tots havíem d'entendre què és el que passava. I clar, trobàvem molta dificultat també, sobretot la meva dona, poder compaginar els dolors postoperatoris amb la voluntat d'estar al costat dels seus nadons. O sigui, que el fet de poder estar obert 24 hores i que poguéssim pujar quan volguéssim i que sempre que pugéssim hi hagués un somriure per part de les infermeres i cuidadores, molt bé. O sigui, que va ser una cosa que a poc a poc doncs, vam anar adaptant tant nosaltres a la UCI com la UCI a nosaltres. Doncs la unitat neonatal, tot això, té una altra òptica, però no deixa de ser igualment màgica i especial. És a dir, nosaltres vam passar per moments difícils, vam patir per la salut dels nadons, però el que sempre vam veure és que ells han nascut per viure, no? Llavors ells estan aquí i surten endavant amb qualsevol cosa que els hi posis al davant. És que ells estan aquí per viure. Yolanda Lejardi, directora gerent de l'ICS.
L'ingrés en un hospital sol ser motiu d'angoixa i de desconcert, i encara ho és més si es tracta d'un nadó acabat de néixer que requereix cures intensives. Des de fa anys, l'ICS està treballant en diversos projectes que s'emmarquen en la línia d'humanització, és a dir, aconseguir que les estades en els nostres centres sanitaris siguin el més agradable possible per a pacients i també per a les seves famílies. És a l'hospital on aquest esforç es fa més evident. I un bon exemple és la nova unitat de cures intensives neonatals de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Un nou espai, un espai equipat amb tecnologia punta que afavoreix el control de l'estat de salut dels nadons, pensat per a millorar el seu benestar controlant tots aquells factors externs que els puguin afectar, la llum, el soroll... Però més enllà d'aquests aspectes més tècnics, la unitat i tots els professionals que hi treballen destaquen per la seva manera d'entendre la cura del nadó i de les seves famílies, i amb la seva actitud de forjar vincles estrets, vincles de confiança, milloren, i molt, la qualitat de l'atenció als més petits. La tertúlia. Per la unitat de cures intensives de l'Hospital Germans Trias passen prop de 350 nadons cada any. La gran majoria d'aquests són nens i nenes prematurs nascuts en el mateix hospital o en d'altres més petits de la zona i que no disposen d'UCIs neonatals. Tenir cura d'aquests nadons és un autèntic repte diari per als professionals especialitzats d'aquestes unitats i les mateixes famílies dels nadons. Avui en parlarem amb Gemma Guinovar, cap de la secció de neonatologia de l'Hospital Germans Trias, i Maica Ezpeleta, supervisora de la unitat de cures intensives del mateix hospital. Hola, com esteu? Hola, bon dia, molt bé. Hola. Gràcies. Comencem explicant una mica quines diferències hi ha entre una UCI d'adults, per dir-ho així, i una UCI neonatal. Bueno, jo diria que la diferència més important és el tipus de pacient que tenem. Els adults són subjectes que estan ja desenvolupats i el nadó és un subjecte, és un pacient que encara no està en procés de desenvolupament. I el gran, bueno, gran hàndicap que tenen els nadons és que no poden desenvolupar les seves capacitats si estan sols i ells necessiten de l'entorn per desenvolupar-se. L'entorn natural dels nadons és la família, evidentment, i quan estan ingressats en una unitat de cures intensives neonatals, doncs es troben en un entorn totalment distorsionat, molt difícil, i la nostra feina doncs és optimitzar al màxim aquest entorn. Aquesta jo diria que és la gran diferència. N'hi ha moltíssimes, però conceptualment i d'on surten després totes les cures diferenciades que fem és aquesta. És un nadó en procés de desenvolupament. Quines necessitats més habituals tenen de tractament i de cura aquests nadons? Bueno, jo diria, d'entrada, el més conegut potser, no?, seria les necessitats que responen a lo que és les seves malalties, o sigui, donar el suport respiratori, donar el suport hemodinàmic, no? Però està clar que si ens quedem només amb això, doncs ens quedem curts i bàsicament les seves necessitats i més específiques, no?, de lo que seria la unitat neonatal, és lo que van en línia amb lo que comentava abans, no? Optimitzar l'entorn. I aquí la Maica us explicarà una mica millor, no?, com optimitzem l'entorn des de el macroambient, no?, tenint en compte doncs una sèrie de mesures per controlar la llum o el soroll, doncs el microambient del propi nen dintre de la incubadora, com fem el posicionament, com fem la cura de tots els processos dolorosos, com intentem doncs estalviar manipulacions en el sentit d'agrupar-les i procurar molestar-los el menys possible, intentem respectar el son. No sé, Maica, segur que pots afegir coses pràctiques, no? Bueno, clar, la llum, que és el que has dit, és una unitat que és molt gran, però tenim molta llum natural, però la tenim molt, molt baixa, perquè intentem estar amb nivells molt baixets. Soroll intentem, és la cosa potser més difícil, però s'intenta que estigui bastant en silenci. Llavors, unes manipulacions molt curoses amb aquests nens, ja per la seva característica, no?, que són així tot petitons, no pots fer una manipulació brusca com potser pots fer amb un adult, no? Llavors són molt de tacte, molta cura, i llavors és així, tot com molt delicat. Respectem molt el son dels nens, perquè és molt important la seva tranquil·litat, i després, bueno, una cura també és el nen i l'altra és ja el pare, no? Els pares, que també és
un altre tipus de cura, que també estem molt pendents d'ells. Clar, en aquest sentit, a quin paper juguen les famílies, els pares i les mares d'aquests nadons dins la vostra unitat? Home, juguen un paper molt important. Des del primer moment intentem fer-los participar de tot, o de quasi tot, evidentment, de tot el que ells poden fer. Les primeres hores, pues, segur que no, però se'ls intenta doncs, fer que participin en el canvi de bolquer, amb l'alimentació, evidentment, però amb coses tan senzilles que ens semblen a nosaltres, però que per ells no és molt important, com canviar un sensor de saturació, ajudar a posar els electrodes. Qualsevol cosa que puguem fer quan el nen està en braços dels pares es fa. Així, pel nen és molt més relaxant, és millor, i pels pares també, perquè veuen que ells estan col·laborant, no?, amb l'evolució del seu nadó. Com és important que una unitat com aquesta tingui les portes obertes 24 hores a les famílies? Doncs és molt important perquè hi ha determinades intervencions que nosaltres sabem que tenen un impacte en salut molt important amb els nens i amb les famílies, com per exemple el cuidado cangur i la lactància materna, no es podrien establir d'una forma adequada si no tenim les portes obertes les 24 hores. Està clar, en primer lloc, que els nens tenen dret fonamental a estar acompanyats pels seus pares. És això el primer de tot. Però a més és que sabem que els hi és beneficiós estar amb els seus pares i el mateix, o sigui, els pares també se senten molt millor, el que deia la Maica, tenen una mica la sensació de poder fer de pares, encara que sigui en una situació completament diferent de la que ells esperaven. Clar, potser una de les parts més difícils és aconseguir que aquests pares entenguin i s'adaptin al naixement del seu fill segurament no ha sigut el que ells s'estaven esperant, no? Potser s'estaven esperant una criatura nascuda a la setmana 40, sense cap mena de complicació, no? Clar, de cop es troben que són pares, i més si són primerencs, no? I que no té res a veure amb el que s'havien imaginat i que a sobre se li afegeix, evidentment, a una situació de patiment si el nadó no està bé o no està prou desenvolupat, no? Quina és la interacció que teniu vosaltres amb els pares i com mantenen aquesta situació que estan passant? Sí, nosaltres sempre diem, sobretot això és molt típic amb els pares dels nens prematurs, no? Diem que el nen és prematur i que els pares també són prematurs, verdaderament. I s'ha de fer tota una feina, no?, molt important amb aquests pares, no?, per poder, bueno, que ells siguin capaços de poder cuidar aquest nen, de poder, bueno, pues atendre'l. I certament nosaltres hem d'afavorir que els pares, darrere d'aquell nen ple de cables, no?, i d'aquella habitació plena de llums, no?, i que és una mica com a intimidant, doncs puguin veure el seu fill, puguin ser capaços de tocar-lo, d'agafar-lo, i moltes vegades, bueno, per ells els veuen tan fràgils, sobretot amb la prematuritat, els veuen tan fràgils que els costa posar la mà dintre de la incubadora, tocar-los, els costa moltíssim la primera vegada, no?, posar-los a sobre i fer el pell amb pell, fer el mètode cangur. Una vegada ja ho han fet, tenen moltes ganes de repetir-ho perquè veuen que és molt bo per ells i pels nens, però la primera vegada els hi costa molt. Jo crec que aquí és fonamental la feina d'infermeria, no?, d'acostar els pares al nen i el nen als pares d'una forma segura. Sí, a vegades demanen permís, no? Al principi el puc tocar i diem, si és el teu fill, fes el que vulguis, no?, entre cometes, però sí que els costa molt al principi, els has d'animar per fer el que ells farien quan els hi vengui de gust. Però bueno, és el que deia la doctora Ginovar, impacta molt, és una UCI, sol la paraula UCI ja els espanta, no? I hem d'intentar fer-los sentir el més còmodes possibles com a casa, que no seria, no? Però, i fer-los entendre que aquell fill és seu i que tot el que ells fan és important i ho agrairan. Quina relació s'estableix entre vosaltres i aquestes famílies? Perquè al final, una noia que vam entrevistar ens comentava, no? Al final veiem que entre tres o entre quatre estem tenint cura del nostre nadó, no? Home, és un vincle molt fort. Hi ha nens que estan aquí 2-3 mesos, vulguis o no, el personal estem 24 hores amb aquest nen, no? Llavors els pares venen les hores que ells poden venir, les màximes possibles, cadascú té el que té a casa, no? Però estan aquí i és que estàs contínuament, no? Els torns, per exemple, d'infermeria són 7 hores i són 7 hores que estàs amb aquell nen i amb aquells pares, que al final estableixes, pues, això, un vincle que ja no és sol relacionat amb el nen que tenen aquí ingressat, però clar, són moltes hores que et donen per parlar de més coses.
Llavors t'expliquen coses dels altres germanets, de la família, de les seves feines. Llavors és petites famílies, no? Els que estan molt temps aquí t'ho diuen, és que formeu part de la nostra família, perquè és uns més, no?, de cada dia amb el seu nen. Ens comentava Gemma durant la setmana que una de les coses que feu per tranquil·litzar aquestes famílies és quan es pot preveure o es pot intuir que aquell nen, per exemple, pateixi un part prematur, no?, ja integrar la unitat de cures intensives dins ja com la formació de, durant l'embaràs, no? Sí, sí, sí. Fem el que nosaltres diem l'entrevista prenatal pediàtrica. Les entrevistes prenatals o la informació prenatal fins fa uns anys la donaven només als obstetres. Ara ja fa uns quants anys que ens hem incorporat els neonatòlegs i les infermeres també de neonatologia. I això és molt important perquè quan tenim uns pares que tenen una dona, no?, que està embarassada i que té una amenaça de part prematur, o tenim uns pares en els que se'ls dona un diagnòstic d'una malformació congènita o d'algun tipus de malaltia que farà previsible que el seu fill tingui que ingressar a la unitat de cures intensives neonatals, és molt important fer aquestes entrevistes, no només per donar assessorament mèdic, sinó també per donar confiança en els pares perquè puguin posar cares a les persones que composaran l'equip que després atendrà el seu fill. I més enllà, a part de la informació que puguem avançar, ja us explicava aquesta setmana quan parlàvem, moltes vegades no podem avançar el pronòstic perquè amb una amenaça de part prematur, l'amenaça és una amenaça, no sabem en quin moment, no?, es complirà el part. Per tant, pots orientar, però no pots donar un pronòstic la majoria de les vegades d'entrada. Però sí que pots avançar informació que coneixem tots. Podem informar com se'ns avisaran al moment del part, com ens coordinarem amb els obstetres, on pujarà el seu fill o filla, en quin espai estarà ubicat, quins professionals l'atendran, com podran venir a la unitat, quin hàbitat tindran, i tot això els ajuda. Ho fem sempre i, de fet, ara ja des que estem a la nova unitat hem incorporat també la visita a la UCI previ al naixement i el rebem, no?, després d'haver donat la informació en una entrevista a despatx amb els obstetres i reglada, pugem a la unitat i visiten l'espai on després seran els nens i ells. I això és algo molt positiu i molt valorat pels pares, i el que deies del vincle, quin vincle creem, crea molt de vincles. Professionals que fem les entrevistes prenatals, després mantenim un vincle especial amb aquests pares. Ara parlaves d'aquesta nova unitat que està pensada per millorar el benestar dels pacients o d'aquests nadons des de tots els punts de vista, no? Hi ha un punt de vista que tecnològicament és puntera, el que comentàvem abans de controls de so, controls de llum. Què creieu que heu guanyat vosaltres amb les noves instal·lacions i què han guanyat les famílies? Nosaltres, la veritat que hem guanyat amb espai el principal, no? Hem passat d'una unitat molt petitona a un espai molt gran, i això comporta augment de tecnologia, equipaments tots nous, comoditat. Jo penso que l'espai i tot ens dona comoditat. Comoditat tant per les famílies com pels que estem treballant, no? Estar en un lloc on tens de tot, on hi caps, on pots treballar còmodament, fa molt. Llavors, de cara a les famílies, hem guanyat un espai per ells per poder estar una estona relaxats, tenen un office on poden dinar, on poden estar una miqueta, no?, de desconnexió, tenen espais per poder deixar les seves pertinences, poden estar els dos pares amb butaques còmodes totes les hores que vulguin. Abans no es quedaven mai els pares a les nits perquè no, aquell punt d'intimitat tampoc el tenien, no? I ara veus que els que poden i volen es queden i cap problema, no? Estan còmodes. Jo afegiria tot el que ha dit la Maica, que estic totalment d'acord, no? Afegiria que, a més, el fet de disposar de noves tecnologies ens ha donat un plus amb atenció, amb seguretat de pacient. Ens ha donat també un plus el fet de tenir molt espai, a poder organitzar circuits més funcionals, no? I, en definitiva, això sempre és un guany per l'atenció dels nens i de les famílies.
certament. Parlem una mica de com ho viviu vosaltres, no? Treballar en una unitat com aquesta no ha de ser fàcil emocionalment. Hi ha molts moments molt bons i molts moments doncs, quan un nadó tira endavant, quan un nadó que s'ha complicat, veieu que surt i que riu i que està la mar de content, no? Però també hi ha nens que malauradament no sobreviuen. Com és emocionalment i com gestioneu vosaltres tot aquest procés? Sí, jo crec que, com tu deies ben bé, doncs el fet... Nosaltres recollim patiment humà, no? És algo bastant característic dels professionals que estem a les unitats de cures intensives i recull patiment de les criatures, recull patiment dels pares, no? I això té un cost, evidentment. Té un cost si no pots elaborar-ho i tractar-ho d'una manera correcta. És per això que ja fa anys, no? I sobretot en aquesta unitat fa molts anys, perquè des de l'inici hi han incorporats professionals de salut mental, psicòlegs, que ajuden una mica amb l'atenció de tot això. O sigui, no només ajuden a les famílies, sinó que també ens ajuden als professionals. Es tracta de tenir espais, no?, en els que es pugui donar la comunicació, la reflexió, no?, de totes les pràctiques, de les situacions que hi ha, i que, bueno, serveixi una mica, no?, per reflexionar sobre aquest gran repte que ens suposa acompanyar i donar suport a aquests nens i a aquestes famílies. Jo diria que si tens un equip multidisciplinari i ho elabores bé, pots treballar de forma correcta i bé. I en el cas de les famílies, com és l'acompanyament quan un nadó no tira endavant o quan ja veieu que s'està complicant? Bueno, l'acompanyem des de tot el procés, no? Quan ja es veu que va malament. Sempre hi ha la infermera seva referent, el seu nanotòleg referent, acompanyant-los en tot moment. Intentes estar al seu costat, respectant els espais que ells també necessiten, no? D'intimitat, d'estar sols. Hi ha pares que volen estar sols, hi ha pares que no, i d'alguna manera t'ho demanen. Llavors, pues, fas una miqueta, no? En cada cas, respectes el que ells volen, però sempre al seu costat, encara que sigui amb una miqueta de distància, i estar allà fins al moment que sigui, donant-li l'espai que necessiten. Llavors, el neonatòleg sí que després, Gemma, que sí, fan un altre seguiment. Sí, jo diria que en el punt final hi col·laborem una mica tots, no? Perquè normalment sempre intentem que els nens, quan ja veiem que la mort és inevitable, que morin en braços dels pares, pare o mare. Després, infermeria fa una tasca molt important, que és fer les capsetes de dol, els hi donem unes capsetes, això està també bastant extès amb les unitats neonatals i les obstètriques, no? Tot el que és el dol perinatal, ara cada vegada, per sort, es cuida més, no? I es procura, doncs, bueno, doncs donar unes capsetes amb la pinça umbilical, amb el nom del nen, que sempre el tenim en el capçal de la incubadora, amb l'empremta del peu, una sèrie de coses que puguin tenir un record aquests pares, no?, d'aquest nen. I després nosaltres, el que es referia a la Maica, és que sempre oferim la possibilitat de fer un seguiment posterior. Això vol dir que nosaltres donem l'oportunitat d'un contacte amb una entrevista reglada per entregar informe clínic i poder parlar de tot el procés que s'ha viscut durant l'ingrés. Hi ha pares que l'accepten molt bé i que tenen ganes i que venen i pensem que els hi va molt bé, i en altres pares que per cultura, per creences personals, doncs potser no ho accepten també i bueno, hi ha un tancament una mica diferent. Però la veritat és que l'opció sempre existeix i, de fet, la psicòloga clínica que està incorporada a nosaltres i tal, després també enllaça tot un seguiment amb psicòlegs i amb professionals de salut mental, si no són aquí a l'hospital, doncs en la CIR, no?, corresponent per poder donar atenció a aquestes famílies, perquè, evidentment, la necessiten. Per sort, avui en dia la gran majoria d'aquests nadons que passen per la vostra unitat tiren endavant amb certa normalitat o amb normalitat total. Vosaltres manteniu relació amb aquestes famílies, segurament les que han passat més temps, no? Ens comentaves que la mitjana està entre 10 dies però que alguns poden arribar a estar aquí 3 mesos, no? Com és la relació després, un cop surten de... Doncs sí, mantenim una relació important perquè tenim una consulta de seguiment, precisament d'aquests nens que han estat en una situació més greu, prematurs, nens amb patologia greu, etcètera, no? I, evidentment, doncs, és una relació molt maca perquè ens permet veure'ls com evolucionen a la consulta, ens permet veure els resultats de tot allò que hem estat fent durant el temps de l'ingrés, no? I és molt gratificant per nosaltres, per les famílies. Quan venen a la consulta, que està a la planta 1, i nosaltres sabeu que la nostra unitat està a la planta 6, després de fer la visita del nadó, doncs, que la fan normalment amb mi o amb la doctora Porta,
doncs sempre pugen després a la unitat neonatal a saludar a les infermeres, a veure-les, i veiem com van creixent aquests nens, no? La veritat és que això és molt gratificant. Sí, fa il·lusió. Quan et truquen a la porta, reconeixes els pares, evidentment, perquè els nens, quan portes ja un temps, ja no els reconeixes, però dius, ostres, no? La veritat que fa molta il·lusió veure aquests nens créixer i amb l'estat en què creixen. Què creieu que és el millor de la vostra feina? Per mi, la gratificació del nen en si, que et surt, no? Però dels pares, l'agraïment d'aquests pares. Jo, per mi, el més important seria poder contribuir d'alguna manera a l'evolució, no? I al desenvolupament d'un nadó conjuntament amb la seva família. Una mica enllaçant amb el primer que deia al principi, no? Sabem tan clar que els nens no es poden desenvolupar sols, que jo diria que nosaltres com a professionals responsables de les unitats de cures neonatals, no? Tenim aquesta responsabilitat de defensar, no? Sempre l'entorn familiar, el nen amb la família, per poder oferir al nadó un entorn òptim dintre del que és la seva situació, no? De malaltia i de fragilitat, un entorn el més òptim possible per poder-se desenvolupar neurològicament, emocional i efectivament. Per mi això és el que és més gratificant de tot. Poder contribuir amb això en la mesura del que puc. Està clar que ho feu i les famílies així ho demostren. A Gemma Guinovar, cap de la secció de neonatologia de l'Hospital Germans Trias, i Maica Azpeleta, supervisora de la unitat de cures intensives també de l'Hospital Germans Trias, moltíssimes gràcies i enhorabona per la feina que feu. Moltes gràcies a vosaltres. Acabem, com sempre, amb una aproximació a l'experiència dels nadons prematurs amb les recomanacions literàries del Bernat de Déu. Aquesta història no és amable ni bonica. Comença com el que és, un malson. Aquesta és la primera frase d'un llibre que amb el títol ho diu tot. Prematur. 82 dies entre la foscor i l'esperança. Un text deliciós del periodista Àlex Bosch, on s'hi narra l'inici complicadíssim de la vida d'en Roger, el seu fill, nascut a les 26 setmanes d'embaràs amb un pes total de 640 grams. Un petitó que va néixer amb un primer ofici incòmode, el de pacient a la unitat de nounats de la maternitat. Som davant d'un llibre amb tocs molt literaris i novel·lats, però on s'hi explica la sensació de dolor i fatiga d'un part prematur, sense cap mena de cursileria, on un pare explica tal com raja el camí que va de la il·lusió a l'angoixa d'esperar que el petit se'n surti. Aquesta història poc amable, doncs, comença amb una dona que es lleva de nit amb una sensació fatídica. Ella, amb la cara desencaixada, et mira, et diu no ho sé, però és un no ho sé que et desperta de cop. Es toca la panxa i es bufega. Pensava que m'havia pixat, diu, però ho he mullat tot. I afegeix, tinc pèrdues. A vegades la vida t'atropella sense avisar. Et passa per sobre. Hospital. Urgències. A partir d'aquí, Bosch explica molt bé com el món s'acaba i la prioritat passa a ser, només faltaria, que en Roger se'n surti. D'aquí saltem, com ja us podeu imaginar, a la contemplació d'un nounat d'una forma que l'autor no esperava. 16.03. No estaves preparat. No estaves preparat per veure'l així. No estaves preparat per veure'l intubat, panxa en l'aire, dins l'urna de metacrilat. Una de les coses magnífiques d'aquest llibre és que el seu autor vol compartir una experiència duríssima, però no vol fer-se perdonar, ni excitar la llagrimeta. Bosch, que és periodista de formació i deu saber el que és esperar i viure situacions precàries i absurdes, i explica molt bé el dolor que s'experimenta quan tot allò que acostuma a anar bé es torça, sense causa. Lucy, diu l'autor, desperta els teus pitjors fantasmes. Però aquest també és un viatge on el dolor en neix una nova forma de solidaritat. L'empatia que es crea entre totes les famílies que omplen les sales d'espera i UCIs del país compartint experiències, que pateixen amb la mínima contrarietat i senten eufòria pel mínim desvetllament de l'infant, i també un poema de solidaritat amb els metges i les infermeres que se n'ocupen. Bosch, insisteixo, podria haver escrit una història pornogràfica de dolor i, cosa molt habitual al nostre país, de llagrimeta fàcil i martirologi. Però ha escrit un volum molt bonic que ens recorda una cosa tan senzilla com de tant en tant les coses no van com havíem previst. Ja sabeu que no m'agrada fer spoilers, però també cal avisar-ho. El llibre, com la majoria d'aquestes històries al nostre país, i que duri, té un final feliç. El trobareu a Angle Editorial. Bona lectura. Doncs així acabem aquest episodi del podcast. Si us ha agradat, podeu explicar-nos-ho als comentaris de la vostra plataforma d'escolta. Tornem ben aviat.
Adéu. Recordeu que podeu seguir cada setmana els Xfluencers a les xarxes socials de l'X.